Hola, som l'Escola Camí del Cros i la nostra cooperativa es diu Crositiva. Som 26 socis. Tenim 6 productes. I la setmana que ve farem l'enquesta. L'estudi de mercat. Som l'Escola Camí del Clos de 5è A. Som la cooperativa Imagicraft. I som 25 socis. Tenim uns 10-11 productes i... Sí, capital inicial. €1. Com es diu?